Ai. Anem a procedir. Més! Necessitem una mica de descans i de preparar la ruta per aquí pel Camerun per veure coses. Hem estat una setmana a Yaoundé amb un apartamentet molt mono, descansant. Després d'un mes que ha sigut bastant dur, primer amb la gestió de la visa de Nigèria, acabem d'entrar a Nigèria. Situació extra top estressant de lo màxim que hem passat a la nostra vida. La Noé s'ha posat a plorar com una magdalena. Després, la gestió de la malària. La malària que he tingut. Ja he recuperat la vitalitat. Vaig estar 10 dies bastant fotut, sobretot una setmana, i després encara em va quedar una mica... He estat un mes una mica fotut. Hem passat de 3 dies, una setmana, 10 dies, un mes ja. Em va quedar una mica... Sí, Estava fet pols. Però bueno, ara ja estic del tot bé. A tope. I hem aprofitat aquests dies que hem estat allà per fer vídeos. Després hem netejat el cotxe. Per dintre, no per fora, per dintre. Hem tret 1,5 quilos de sorra. Durant aquest temps hem après que hi ha coses que han d'anar a un lloc i estaven en un altre. Doncs ho hem canviat. Vam anar a fer una pizza. Vam anar a fer una pizza. També vaig anar al barber. I m'agradarà que veieu les fotos... D'aquell lloc tan gran? Sí, o sigui, vaig suar com un pollastre. Però el noi ho va fer molt bé i em va cobrar molt poquet. Molt poquet. Vam anar a fer una assegurança que no va poder ser. Perquè ens volien cobrar 50.000 francs per una cosa que es diu una vinyet. La gent resident a Camerun paga anualment una vinyet pel cotxe. Que nosaltres ja tenim el nostre l'espacé, però no han volgut fer-nos-la. Llavors estem anant sense assegurança. Això no ho expliqueu perquè no es pot fer. Ens han parat amb un munt de controls policials i no ens ho demana ningú. Només ens demanen el passaport, permís de conduir i ja està, i els papers del cotxe. I aquest sí, aquí al Camerun és la primera vegada que ens comproven que la matrícula que posa els papers del cotxe sigui la matrícula del nostre cotxe. Primer lloc. Em sembla que és el país número 11, però és el primer lloc que ho miren. Perquè abans es miraven el paper i deien, ok, perfecte. Ja està. Hem fet la ruta que volem fer pel Camerun. Sí. Ja la tenim preparada. La nostra ruta començarà aquí a la platja, a la costa. Estarem 2 setmanes. En total, més o menys, sí. Aproximadament. Hem fet 250 quilòmetres per anar des de Yaoundé fins a la costa. Això que veieu aquí tan superpreciós, estem al costat de Kiribi, que és una ciutat, un poble de pescadors. Aquí a prop del poble de pescadors hi ha uns salts d'aigua o unes grutes o alguna cosa així. Algú hi ha. Després anem cap a l'interior i cap al nord i després tornarem a baixar ja cap al Congo. Ja us ho anirem explicant. I mira com puja la d'això.
Què tal l'experiència? Molt xula. Ens hem banyat aquí, amb aquesta platgeta tan xula. Aquestes no són les platges de l'Índic. Les platges de l'Atlàntic no són tan atractives. No és la sorra blanca i l'aigua transparent. Però bueno, hem recuperat l'esport. Després d'aquest mes de malària, hem recuperat l'esport. On estem acampats? Ja estem acampats? Allà. Aquí, molt bé. Mira, perquè no us penseu que som uns cutres de la vida. Som uns cutres de la vida, igualment. I no us penseu que sempre estem menjant com a ronyosos. Us ensenyarem això. Vinga, va. Avui hem vingut aquí al costat del mar i ens donem aquest homenatge. Unes gambetes i un pollastre amb patates i... Planquí. Triviant. Heu dit... Hem vingut a veure unes xuters. Ai, el teu francès m'encanta. Que, pels que no sapigueu francès com jo, vol dir unes fonts. Nosaltres ho diem com unes cascades o com uns salts d'aigua, però ells diuen unes xutes. No sé si el meu accent és correcte. La qüestió és que aquestes xutes, la peculiaritat que tenen és que... No, que estic parlant amb la càmera. No, que estic parlant amb la càmera. Bueno, la peculiaritat que tenen és que arriben directament al mar. I això és... Home, això és guai. Així de bonic. Això és així de bonic. Hola, és molt guapo. Però ensenyeu, home, ensenyeu. No ho ensenyo encara. Mira. És que aquí a l'Àfrica Occidental, quan veus alguna cosa així de xulo, home, anem fins allà. I aquí, ja veieu, això està mig destartalat, com passa habitualment. Però el que és xulo són les cascades. Hòstia, és guapo, eh? I al mar. Directament al mar. Després de fotre'ns a les gambes que ens hem fotut... Estem molt contents. Molt. És que, o sigui, hem estat 8 mesos que el màxim, el més bo que hem menjat és alguna pizza. O perquè ens fèiem nosaltres. Que estic contenta, no sé què em passa. Vale. Bueno, no tenia res a veure amb les gambes, però ho he fet venir bé. Bueno, exacte. Vale. I això. Us ho ensenyo un altre cop. Com que som uns fluixos, perquè no volíem anar, però clar, per 5 euros hem decidit que anàvem a veure la xuter grossa. És que ja veurem, que és la que està amagada. És bonic, però és superbonic. És superbonic. Estem molt contents. Molt. Comencem l'Àfrica aquesta bonica, tu. Ja era hora. Perquè ens hem tragat una merda. Ens ho hem passat molt bé, eh? Estem molt contents. Molt, però bonica. El que es diu bonica, aquesta Àfrica no és. Jo vull per aquí. Ens ho hem passat bé! Estem molt contents. Molt. Sí, molt bé. Home, jo pensava que ens anava a fotre sota. Sí. Hem quedat super a prop.
teníem una ruta per una pista, era una pista així més o menys petita. Hem pensat, saps què? Ja pararem a mig camí i dormirem i ja està. Hem dit que anirem al mercat, hem comprat 4 coses. Després del mercat hem dit, bueno, és una mica aviat, però podríem anar a dinar a Gambes, com vam dinar ahir. Perquè ja us vam dir. Estem molt contents. Molt. Cana no n'hem passat gens, però de delicatessen us ho asseguro que ni una, en 8 mesos, ni una. Sí, és un lloc de platja, és un poblet. I Kiribi és una miqueta més capital. Això ens ha encantat. Té platges molt xules, Té platges molt xules. amb el mar normal, que et pots banyar, Exacte. cosa que no passa en tota l'Àfrica Occidental. I la veritat és un lloc bonic. Sí. Ho ens hem passat bé. Molt. Molt. I la sorra, això sí, és negra, perquè és volcànica. És un lloc paradisíac. Segons la noia és un lloc paradisíac, però clar, a mi, allò que entra... Si l'aigua no és transparent, no és paradisíac. Clar, l'aigua sí que és transparent, però com que la sorra és negra i les onades fan que es remogui, doncs està és com a negra. És molt bonic. Està net, Està net. Hi ha algun plàstic, però, bueno, res... Uau! Sí, exacte. Res a veure amb el que havíem vist fins ara. Res a veure. Està net. A lo que anàvem. Què hem fet? Se'ns ha fet tard. Se'ns ha fet tard. Se'ns està fent de nit. Està començant a ploure. Sí, hi ha uns bonys, que no sé si ho sentiu, que jo suposo que sí. Com vols que no ho senti? Hem perdut 2 tornillos de les planxes perquè s'estaven a sortir pel costat. Hem recuperat un, per cert. Sí. Bueno, és igual, ja en parlarem d'això de les Exacte. planxes. Hem de recuperar la via principal, perquè clar, aquests policies Hi ha un bony. ens han dit que no seguíssim per la carretera principal perquè estava gater. És a dir, Gate. trencada, tancada, no podíem passar, que no ni amb 4x4 ni res. Ni res. Llavors ens han enviat per dintre uns, jo crec que són uns terrenys d'una empresa cautxera que tenen aquí una immensitat de terrenys, un altre bony, una immensitat de terrenys. Ni veig. No hi veu. Veig de cap un. Sort que ara hi torno a sentir. Algú és algú. Total, que estem passant per aquí dintre i ara li hem hagut de dir al senyor de l'entrada que només estàvem passant per aquí perquè la ruta principal estava trencada i ara a la sortida es veu que els hi hem de tornar a explicar uns altres. Hi ha un altre bony. Bueno, coses del Camerun. Sí. Però són macos, aquí. Jo fa molts anys vaig llegir que el Camerun, que era molt agressiu, que era un lloc on la gent no... i fals, completament fals. Educats com feia temps Que no veiem. i Són superatents. els hi preguntes una cosa i ja no és allò que fan en altres llocs, quina peresa em fa de contestar, sinó que s'esforcen. No res, ens està agradant el Camerun, tu. I el poblet aquest, que es diu Kiribi, és un poblet que en teoria és superturístic i la gent no hi va perquè és superturístic. Però no hi havia ni 10. De blancs no n'hem vist ni un. Sí, no, de blanc ni un. Bueno, hem vist un parell de blancs que hi viuen. Hi ha moltes cafeteries, hi ha molts restaurants. És un lloc paradisíac, que t'he dit. No, a veure, és un lloc molt maco. I nosaltres, amb els anys, hem après que no passa res per anar a un lloc turístic. A mi el que no m'agrada és anar a un lloc... Que superturístics no hi ha. Sí, exacte. Ja està. Ja està, ja no m'enrotllo més. Bonsoir. Ça va? Ai. Ça va? Obre'm allà. Sí. Un moment. A veure. Ara sí. El llum no... És... Ah? Com? Je ne parle français. J'ai parlé un peu à peu. Passez-vous à Condé? À Condé, après à Eloboa. Ebolo, Eboloa. Ah, d'acord. Merci. Oh, que bé que ho feu això tu, com uns cracs. La policia ja és que els desmuntem. Sí, perquè són tan simpàtics. Bueno, és que per lo que hem vist,
la gent, quan es troba la policia, està molt tensa. I nosaltres, doncs, no ho estem tensos, perquè sabem que no ens poden fer res. Si te venen que si, ai, que si m'adones no sé què, ai, que si m'adones gat. És cachondeo, això és un teatro. Teatro. Un teatro. Ens ho passem bé. És que si vens aquí, ai, és que la policia, ai, és que les carreteres són un escàndol, però s'ha de venir a disfrutar-les. Hi ha que són més disfrutones que altres. Uepa! Hi ha que són més disfrutones que altres. Home, i tant. Però s'han de disfrutar. I bueno, anem a veure si acampem, eh? Estem ja al moment de buscar lloc d'acampar. Ja hem trobat campament. Això ha estat tot molt mullat i hem aprofitat un caminet per les Torres de la Llum. I aquest més cap allà és impracticable perquè està super fatal. Aquí hem arribat a la mar de bé. Suposem que hi ha un poblet més avall perquè hem vist passar un parell de persones, però aquí ens quedem. Sí. Alguna declaració? Bueno, com que sort. No sé. Nosaltres els diem, ai, que conreeu, il·lusos de nosaltres. I resulta que els tios el que fan aquí és buscar or i diamants. Aquí baix, no sé on és, a la Riberí. A la Riviera. A la Riviera. Jo que diria que les primeres carreteres que trobem Algun forat hi havia, quasi sense clots. controls de policia ben poquets. Estem molt contents. Molt, molt, Molt. molt bonic.